quines són les prioritats que ha de fixar la política i les institucions del nostre país per als propers mesos, insisteixo, economia amb la qüestió particularment de l'ocupació, educació, formació amb la qüestió particularment del fracàs escolar o de la lluita contra el fracàs escolar, autogovern, dret a decidir amb la qüestió particularment del pacte fiscal, identitat amb la qüestió particularment de la defensa de la llengua del nostre país.